Hòstia puta, acabo de mirar el temps d'hora. I vaig molt just per arribar al puto bus. Cago en la puta. A veure com m'ho faig per visitar Navàs i arribar a temps. Molt bon dia. Avui el temps tampoc està molt bon dia, perquè fa pinta que avui sí que plou. Però bueno, ningú em pararà, no?, de fer una ruta aquest diumenge, perquè ahir no vaig poder fer ruta perquè vaig anar al Camp Nou a veure el derbi. Però ara mateix ens trobem a Sallent. La idea d'avui era fer el doble de ruta del que faré, ¿vale? Perquè farem al final uns 13 quilòmetres i pico, però anar fins a Puig-reig, al Berguedà, però com diluviarà aquesta tarda, doncs mira, faig la meitat de ruta i ja està. Llavors, els 3 municipis que farem avui són Sallent, que és on estem ara, Balsareny i Navàs, que els 3 municipis són del Bages. La part bona d'aquesta ruta d'avui és que, a part que fem 3 municipis nous, els 3 tenen un terme municipal gegant. Llavors, en el mapa, quan els encercli, pintaré un huevo d'espai. I Sallent és un poble curiós, el que estem ara mateix, perquè és el poble de Joan Garcia, justament el porter del Barça, que justament van jugar l'altre dia contra l'Espanyol, que és on jugava. Així que curiós començar per aquí, no? A més, hi havia la línia bus que va cap a Berga i després pujar cap a la Cerdanya, que aquesta no l'havia pillat mai, però bueno, l'hauré de pillar més vegades per tornar al Berguedà, que per fi ara amb la T jove puc anar. I bueno, ha sigut molt ràpida la intro, però és que ja estem aquí en ple downtown de Sallent. Suposo que ara us deixaré uns videitos del poble, que ja estic aquí dins, tio. Ojito amb Sallent, Doncs m'ha agradat bastant, A la plaça principal, on està l'església, hi havia molt ambientillo, he escoltat molt de català, és maco. A més, té el típic paisatge aquest del Bages, sobretot els pobles que estan al costat del riu Llobregat, amb les xemeneies i tot això. I m'han volat, A veure els altres dos com són, però al tanto que no sigui el millor poble de la ruta d'avui, Que també és veritat que a l'església no he pogut gravar molt bé la porta. O sigui, he gravat només el campanar i coses així, doncs perquè estaven fotent literalment un enterro, estaven traient un mort. I, bueno, tampoc és cosa d'ensenyar als familiars i tot això, no? Però, bueno, ja heu vist més o menys el context del lloc. Top, molt top, m'ha agradat molt, Ja estic aquí, doncs mira, caminant pel voltant de la C16, perquè els 3 pobles bàsicament van seguint la línia de la carretera. I com avui la ruta és més curta, la idea és fer-la en 2... O sigui, tinc 3 hores, ¿vale? O sigui, en principi tinc marge perquè he mirat més o menys i hauria de trigar unes 2 hores i molt poquet. Llavors la idea és pillar el bus de les 3 a Navàs. Així, en principi, si em pilla pluja, m'hauria de pillar poca. És que he mirat que cap a les 4 i pico, 5, posava pluja bona. I a més aquella hora m'havia d'estar fins a Puig-reig, que és el lloc on hi ha més distància entre poble i poble, i crec que no feia falta jugar-se-la tant. I a més, sembla que avui serà un passatget bastant agradable i facilet, Perquè segueixo aquí pel camí aquest i és tot molt pla. Vull dir que crec que el poc desnivell que deu haver-hi és, bueno, perquè estic pujant, però que no fa sensació d'això. Per cert, que no he carregat el vídeo. Ja podem dir que és Sallent, municipi número 209 de la col·lecció. Per cert, mireu que iniciatiu que porto. Poblenou Downtown. Aquest és el nostre equip de futbol que vam tenir aquest any. Que com no, com som tan bons, sabeu com vam quedar, no? Últims de Lliga. I ara ja, en breus, darrere d'aquesta curva, arribem a Balsareny. Bueno, i després d'aquest passeig, ja estem a l'entrada de Balsareny. Dins vídeos. Anem a hidratar-nos. Aigua de Balsareny, a veure què tal. Bueno, normal. L'aigua surt de xorro gegant, però normaleta, un 6,8, està bé. Bueno, crec que vaig a treure el paraigües, perquè ara s'està posant a ploure de veritat. No és que plogui molt, però ara com he de sortir del poble, em mullaré tot, si no. Bueno, doncs, Balsareny visitat. He de dir que clarament em quedo amb Sallent com a poble. Aquest estava bastant més mort i, bueno, m'ha semblat més maco Sallent. Però Balsareny té 2 punts a favor. Un, que he vist bastantes coses fetes en trencadís, que això doncs, li dona un toc així artístic molt guai. I l'altre punt és on estem anant ara. Si veieu, ja tornem a estar aquí a la natura i estem pujant al castell de Balsareny, que molt probablement sigui el punt més maco de la ruta d'avui.
Bueno, i sí, sí que és allò més maco de la ruta. Benvinguts al Castell de Balsareny. Pedazo de castell. I que ben conservat està, tio. Guapíssim, eh? A més estem a dalt d'un turonet. Molt xuteu. Bueno, molt guapo, aquest lloc. Top. Hòstia puta, acabo de mirar el temps d'hora. I vaig molt just per arribar al puto bus. Cago en la puta. A veure com m'ho faig per visitar Navàs i arribar a temps. Joder, tu. Voy a matar de córrer. Ara mateix arribo just. Però he vist que l'estació de bus està passat al poble, o sigui, primer he de passar pel poble. Jo crec que m'ha de donar temps. Ara em fotré un altre sprint, però... Oh, shit. Bueno, ja estem a l'entrada de Navàs. Això anirà a tota hòstia, eh? A veure si em dona temps de gravar, tio. Vámonos, ho tenim. Arribo a temps al final, crec. Doncs per abans, que no ho he dit tampoc, Balsareny, municipi número 310, i ara Navàs, municipi número 311. Així que em despedeixo ràpid. Merci a tots per arribar fins al final del vídeo i ens veiem la setmana que ve. Adéu.